cara não está, velho. Bona tarda i benvinguts amb aquest partit de la segona volta de Copa Catalunya del grup 1 que disputen el Senetarre i el Ramon Llull. Primera possessió, pilota pel Ramon Llull. Bueno, abans que res, fer una mica de prèvia sobre aquests dos equips. Recordem que aquests dos equips són els dos darrers classificats en aquest grup. El Ramon Llull amb 0 victòries, 12 derrotes, si no m'equivoco, i el Senetarre amb 2 victòries, 7 derrotes. Així que tenim aquí davant un duel d'últims, però que no deixa de ser un duel. I el Ramon Llull comença enxufat des de la línia de 3. Ara la té Aves Navid, que la treu per Joan Disla, rep el bloqueig de Caden Ryan, en el travessalt en el 2, Aves Navid, a dins, per Caden, bon moviment de poste i falla, rebot pel número 24, el Ramon Llull. Ramon Llull va anar en jugada, atacant amb estàtic. Eloi Palomino, recordem Eloi Palomino, que va ser jugador de la base del Senetarga durant molts anys i ara aquest any que l'anà a estudiar a Barcelona s'ha convertit en nou jugador de l'Oxygen Group CB Ramon Llull. Ara Pol Verge, la treu per Malik Eye. Eye penetra, doble per Aves Navid, que no s'atreveix amb el llançament de 3 i la treu cap a Joan. 4 segons de possessió, Joan per Caden, ha de tirar, tira i... No toquen ni ara. Bueno, mal començament en atac pels targarins, que estan atacant molt al final de la posició i amb tiros molt precipitats. Ara és Eloi Palomino. Juguen a dins. Aquí té un lleuger avantatge el Ramon Llull, amb la defensa de Pol Verge. La treu cap a fora. Tira de 3, Eloi Palomino. Falla llançament i rebot per Caden Ryan. Pol Verge amb la pilota, manant el bloqueig. Pol Verge cap a Aves, que estira el llançament de 3, triple d'Aves Navid. Sí senyor, el tirador del Tàrrega, el senyor Aves Navid. I ara el Ramon Llull aprofita per córrer, penetració del número 6 i treu un 2-1. Menudo 2-1 s'acaba de treure el jugador número 6, Genís Cabero. Déu-n'hi-do. Serà un tir lliure per a Genís Cabero. I falla el llançament. Rebot per Eloi Palomino. Què tal? Genís Cabero de nou amb la pilota. El 11 de 3. Falla, rebot per a Caden. Pujarà i la pilota. Doncs aquí sort que l'ha fallat el jugador Ramon Llull perquè el Targa està jugant molt malament amb atac. Ara ve Malik Eye aprofitant el seu físic per penetrar. Genís Cabero. Vaja el Ramon Llull. Cap a dins. Ataca el poste, Malik Eye aguanta. I bona defensa de Malik Eye que agafa el rebot i la passa a Joan Disla. Joan Disla rep el bloqueig de Malik Eye, penetra Joan Disla, bon passe cap a fora pel Pol Verge, que falla el llançament de 3 i rebot pel número 24, el Ramon Llull. Genís Cabero amb Eloi Palomino. Atacant de nou, Genís Cabero. Posicionant els seus jugadors. Genís Cabero per Eloi Palomino, que fa el mamà. La té de nou Genís Cabero, atacant. Busca la pilota dins, que tenen un lleuger avantatge sobre Pol Verge. Bon tap d'Aves Navid i aprofita el Tàrrega per córrer. I Joan Disla amb la cistella de 2. Té Genís Cabero. I ara us deixaré amb els comentaris de l'estrella del club, Denis Marc. Bueno, espera que em mouré a mirar els números. Que només sé que juga el Palomino aquí. A veure, el número 13 posteix, intenta entrar cap a dins i...
2 punts sobre Pol Berger. Ara Pol Berger la puja, pausadament. Rep el bloqueig de Malik, intenta entrar cap a dins, intenta el pick and roll, ara Bradley que la rep, de 3 dins. I és aquí. L'està pujant el número 6, que entra per l'esquerra, defensa per Disland, no se n'acaba de sortir, la intenta treure fora, no troba cap espai. Ara el cajón esquerra, troba aquí el número 12, 11, fa una finta de tirar un triple, la passa cap dins i 2 més 1. No, no serà 2 més 1, no compta la canasta, perquè era després de la falta, bueno, no sé gaire. Vale. Aquí la jugué Cabero, intenta entrar cap dins, a Wise que fa la deflection, no se n'en surt per robar-la i tapón il·legal de Bradley, 2 tirs lliures. Ramon Lluís estan trobant moltes avantatges, no? Tant de penetracions, de pilotes a dins. Sí, bueno. A dins tenen avantatge de físic, no? Crec que els jugadors targarins són més ràpids que els de Ramon Llull, no? Sí, sí, potser sí. Bueno, entra el primer tir lliure de la miopia aquí. Quin número és? Uf. Intenta agafar el seu mateix rebot, entra cap dins per la dreta, falta Pont Malik, agafa el rebot Bradley per Pol Berger, que demana 5, espera que els seus companys s'organitzin per la jugada. I Hawaii, que està al 45 dret, se la tira de 3, Johan al rebot, una mica estrambòtic, ara aquí Malik que la troba fora per Bradley, Bradley que penetra fortament, intenta el fadeaway, no se n'en surt, queden 5 segons, 2, 1, ojo, bueno. Queden 14 segons de jugada, agafat el rebot al targa, concretament Johan Disla. Ara aquí per l'esquerra, penetre, Eurostep i... Ai, no pot ser. Se li ha escapat aquesta... Sí, sí, era bona, era bona. Ara veiem que es preparen per sortir Victorino i Voladeres. I aquí es queda sol el número 6, tira de 3, dins. Molt fàcil per Genís Cabero, estava molt sol, era quasi obligatòria. Li fan la falta a Pol Berger, que intentava pujar-la de fons. Uf. Sacarà de fons el targa. Ja s'han produït els canvis, han entrat Voladeres i Victorino per Awais i Bradley. Ara es Disla que la puja. Intenta fer un canvi una mica ràpid. Aquí la té Victorino al perímetre central. Malik de 3, dins. Tres junts, va guanyant el targa. Tres faltes del targa i una del Ramon Llull. Bueno. Jugades molt llargues, de moment. S'està fallant bastant. Ara intenta penetrar Cabero, de 3 tira el número 11, no se n'en surt. I és Malik, Malik per Disla. Disla el 45 esquerra per Berger. Berger que busca el bloqueig de Victorino, intenta el pick and roll. El defensa anar a Victorino no pot ser. Ara Victorino que està postejant a la zona esquerra. Se li escapa, serà fora del Ramon Llull. Vale, Pol Berger està al cajón esquerre, step back de 3, no li surt bé i el rebot és pel Ramon Llull, que amb dificultats l'acaba recuperant.
Palomino per l'esquerra, defensa per Voladeres, no se'n surt, li prenen, Malik, reclama la falta a Palomino i regala la pilota a Malik. Es pensava que Pol Berger era, no sé com es diu, Cabero. I aquí està Palomino, que genera un espai al número 11, que és repunta de Victorino, bastant consistent. No, tranquil·la, ja va estar bé. Sí, sí. Ja t'entenen, el públic. Sí, sí. Ara és Malik, Malik que la puja. Amb un mama per Pol Berger, pel 45 dret, amb Victorino. Victorino que s'intenta espavilar a sota, li fan falta. No, ho passes? No, falta, no? Es produeix un canvi, marxa Palomino i entra al número 7, suposo, José Ignacio Silva. El rebot és pel 24, González. Sí, González. La puja tranquil·lament el Ramon Llull. Ara aquí González és qui rep a sota, intenta postejar amb Voladeres, intenta girar-se, no troba espai i torna cap a dalt, a la posició de base, tira de 3 i no surt bé. Pita la falta a l'àrbit i seran 3 tirs lliures. És maca aquesta equipació. Bueno, vinga. El primer entre. Bueno, de moment el Ramon Llull... tirs lliures n'havia tirat 5, no, 3, amb aquests 5. No, clar, amb aquests 6, perquè n'ha de tirar 3. Joder. I 3 de 3 amb 3 lliures. Déu-n'hi-do. Ara s'ha avançat el marcador el Ramon Llull i 2-1. Home, bon passe de quarterback que li han fet. No sé què ha sigut, però bon passe. Però jo crec que amb les males sensacions que està transmitint l'equip, anar un damunt encara està prou bé. Estem tenint sort, no?, dins el detall. Sí, bueno... Dins el tir lliure, 16-14... Sí que és veritat que no estem jugant de fàbula, però a veure, al final són atacs efectius que normalment acaben amb canasta i, doncs, de moment, com que estem encertats, ens anem espavilant. A la que hi fallem ja serà més complicat. Victorino per Disla, Disla que la puja, intenta embestir-lo, no se n'en surt, Disla que intenta entrar, el passe Malik que no acaba de sortir bé, Victorino per Disla, queden 6 segons, 5, 4, 3, 2, 1, ojo, no, uah, l'aigüeta aquí de... Voladeres. Se li acaba la posició al Targa, sa cara de fons. Bueno. Quin número és? 9, 19? 19. 19, Aleix Cánovas. Qui la puja és Jiménez. Amb... Castel, que no se n'acaben sortir a l'entrar. S'ha produït un altre canvi, bueno, s'han produït dos canvis més al Targa. Ha entrat Yael i Roger Piqueres per Pol Berger i... Algú més? Malik, potser?
Malik, sí, Malik. I no entre cap dels tres lliures, agafa el rebot igualment el Silva, José Ignacio Silva. Intenta entrar al 8, al 12, que intenta penetrar per la dreta, l'Eurostep, que no se n'acaben sortir, i el que la roba troba un passe llarg per Disla, Disla que li ha quedat molt al terra el passe, s'espavila, i dos puntets. 18-14, i el Ramon Llull arriba, tira un triple tranquil·lament, el rebot que se li quedarà al Ramon Llull, perquè Piqueres no tenia bon angle per agafar aquest rebot. Està costant el rebot ofensiu, ens estan agafant molt. Sí, bueno, aquest ja és el segon seguit que perdem. Aquí la té Cánovas per Jiménez. Jiménez que espera el bloqueig amb l'esquena del número 7. Tira un triple, no se n'en surt. El rebot és per Yael, quasi se la queda. Al final no. Bueno, aquí una mica, bueno, jugada dubtosa. I falta a favor de Voladeres. Oh, ben fet aquesta per part del Ramon Llull, que no es queda amb bones. Sí, suposo que ha sigut falta perquè ha mogut els peus, no? I bueno... Està una mica inclinat. Sí. Què fot el Raimon allà? Aquí veiem a Miquel, que dona indicacions als seus jugadors, amb el jersei que habitualment porta. Sa cara de banda, suposo que Joan. Sí. Jugaran una mena de caixa, suposo. El Targa, sí. Bloquejos i Disla la té al perímetre central, fa... es lia una mica i entra cap dins. No li surt bé, ja seria el segon o tercer 2-1 del partit, no? Seu, vull dir. No, va una mica aquí, tranquil·let. Bueno, li entra el primer tir lliure a Disla. A falta d'una dècima perquè s'acabi el primer quart. No fa el segon i... Malik no ha pogut palmejar aquesta pilota, així que, bueno, se l'acabarà.
Ara suposo que sacarà de banda el Targa. Sí, serà Voladeres. Vinga. Voladeres, que sacarà d'aquí la banda amb... Bueno, sacarà de banda. Ara veiem aquí a Pol Berger, que fa quatre canvis, aprofita el bloqueig de Bradley, no l'acaba de sortir bé, busca un passe per Malik, l'acaba trobant per Bradley, Bradley que es gira, es queda sol per triple, de 3, no li entra, rebot per Malik, que se li escape, que se l'acabarà quedant al Ramon Llull. Tenim la càmera aquella d'allà baix? Sacarà... Bueno, la té el número 8, la va pujant tranquil·lament, defensat per Pol Berger, la té ara... Bueno, es canvien de defensors, la té el número 12, que posteja el número 11, Forç, intenta espavilar, s'emporta un Malik, un tapon del Malik que no cal ni que sopi, i Malik que intenta fer el coast to coast, i bueno, diguem que se l'emporta una mica per davant, tot i que serà falta del mateix número 8. Que és... Cabero? Bueno, se la té Bradley. Pol Berger, que intenta buscar un passe, el van tirant enrere, ara troba Bradley, per Voladeres, que tarda 3 dies a fer el passe, no l'acaba trobant. Intenta penetrar per aquí, 2 punts. Jiménez, que aprofita el bloc per canviar de defensor. Aquí Cabero no acaba de trobar el passe. I finalment 2 punts de López a sota canasta. Berger, que el tira una mica pel terra, toca els peus. Bueno, menys mal que pitem algo. Ara sacarà de banda Malik. Ja era l'Estive, no? Que quan ha sortit ha semblat que donava bones sensacions, amb alguna assistència, sí. algun robo així important. Sí. A veure, al final del primer quart ha sigut un jugador bastant destacat, ara Pol Berger que intenta trobar un passe per Yael, Yael que no tira el triple, que tenia una mica d'espai, Pol Berger que s'atreveix i no li surt bé. La té ara Jiménez per Castel que es tira un triple dins. I 3 punts pel Ramon Llull, 21 a 19. Ara és Malik, que, bueno, intenta fer un Eurostep, li fan la falta, seran 2-3 lliures. Principi de segon quart, paradet, eh? Sobretot el camp d'atac del Targa és més, bueno, costa una mica més. Però com a mínim estem jugant a algo, que és una cosa que la primera part, el primer quart costa una mica més. Primer tir lliure de Malik. I fa el segon. Ara sacarà de fons Castel per Jiménez. Albert Jiménez, que la puja tranquil. Ara, bueno, aquí posteja una mica Churrutero al número 7. Ignacio... Hòstia, una falta més i... Sí, dos faltes més i ja estan en bonus, eh? Sí, només porten 2 minuts. És que és el que dèiem, vull dir, cada vegada que van cap aquí s'emporten una galtada, vull dir, normal. Ara passa de camp, Pol Vergés, rep el bloqueig de Bradley, troba Yael, Yael que no troba a Bradley el passe que era, bueno, una mica clar. Ara Malik que intenta entrar cap dins, la treu per fora per a Weiss, que penetra per l'esquerra, intenta fer el passe, li toquen. Weiss que segueix defensant aquí a l'Eix que busca un passe, bueno, fa el passe cap al poste pel 21, que s'emporta un tap de Yael. Bueno, l'àrbit diu que és il·legal.
Bueno, suposo. Fent més que res que hi han anat dos, potser... Bé, aquí veiem a... El 21, Sergi López, amb les LeBron 18, bueno, una colorway de Space Jam. I el primer no li entra, el segon sí, ara és Ryan Bradley el qui la puja, per Yael, Yael, de 3, no li surt bé. Però què passa? Falta amb atac de Malik. Bueno, en fi. Bé, de moment bé. Encara no toca massa la pera aquesta falta, però bé. Bueno, estàs en un partit amb moltes faltes, no? Sí, sí, no. Clar, si sí, sí, a cada quart ens anem d'anar al bonus al... quan encara falten 3 o 4 minuts. Bona entrada aquí, se li escape. Bradley que fa aquí el revers, en moviment, el passe per a Wise. A Wise, per Berger, Berger, tranquil, de 3, xof. Triple, triple, triple de Berger. Bueno, ara reprendrà el segon quart. Repassem una mica el marcador. 26-20 a favor dels locals al Club Natació Tàrrega. 2-3 amb faltes respectivament. I un temps mort demanat per cada tal. Com? Ara aquí el número 9, que de 3, dins. Sí. Bueno, ara ens perdonareu, de moment no es veu bé el marcador. A la mitja part ja ho intentarem arreglar i si no, doncs jo ja aniré cantant més els números. Ara aquí és pel Verge que intenta fer el revers, se me l'emporta una mica Jiménez per davant. Bradley que no tira el triple, intenta penetrar una mica raro. Ara és Aves, Aves que entra pel mig, la treu per Bradley, de 3, des del cajón dret, no li entra, rebot per Aves, ara la treu per Victorino. Com? Havia tocat aro, no, o sigui, en principi, quan es toca aro, a l'equip que ha tirat li queden 14 segons per tornar a atacar, diguem, si ha agafat el rebot, ha sigut el cas, per tant, en principi ara el Targa hauria d'estar atacant. L'àrbit havia dit que seria fons favorable pel Ramon Llull, però al final serà pel Targa, rectificat. Sí, 11 segons de posició. Bueno, potser serien 12, però bueno. Tampoc.
Tampoc disposen d'instant replay aquí. Sí. Ara Pol Berger, que... Ara és Bradley. Bradley al poste dret, que es gire... Li han pitat passos, sí, sí. Passos d'arrencada. Bueno, els americans, que no estan acostumats amb això. Vaja, moure, a veure, sí. Ara és el número 7, que la puja per Jiménez. Aves la treu fora, sacarà de banda el Ramon Llull. Els hi queden 16 segons per atacar. 26-22, continuem. Ara ja hem arreglat bastant bé el marcador. Ja està bé, ja està bé. Sí, sí. Ara intenten postejar, Ramon Llull fa la finta de tirar de 3 i 8 falta el 8 del Targa, com és una falta, no, el 7, a l'Aves. Aquí tenim un mà a mà per joder, Jiménez, que aprofita el bloc del número 7, el Pepe que la passa cap dins, Pepe que fa un mal passe, no fotis. Sí, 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 ha sigut un mal passe de Pepe que ha rebotat a les mans del número 9, ha sigut tot una mica així mal afortunat. I bueno, en fi, ha acabat amb canasta seva, ojo pel Berger, ens la fa recuperar. I en porta 2, així de revers i directe cap dins. Bueno, i aquí... El número 3, Gómez Reino. Manuel Gómez Reino, amb una entrada pròpia de Giorgi Shermadini, el pivot del Tenerife Gran Canària. Mare meva. Ara aquí la té Disla, que intenta penetrar per l'esquerra, se li escapa una miqueta, fa un tir en suspensió, tots el superen amb alçada, per tant agafa el rebot, li agafen el rebot i aquí la té número 11, Font, que fa alguns canvis, la treu fora per el número 9, Baca, que la treu per Jiménez. Cesc. Falta de Aves Madrid. Home, tenia molt avantatge el jugador Ramon Llull. Hòstia, el número 8 hi fica Cesc, no? És que tinc miopia, no... Sí. Que algun déu es diu Albert. Bueno, deu aprofitar el jersei del germà. Ara aquí tirarà dos tirs lliures amb... Sí, el número 9, que és Nicolás Baca. Fa un airball, porta l'Skady 14 al model Brett. Boniques. Ara tirarà el segon, a veure si toca aro, i... Sí, sí, ha tocat aro, justet. Ara és Pol Berger el qui passa de camp a camp i buscar el passe per Bradley amb el mà a mà, que ara aprofita el bloc de Victorino, intenta espavilar-se entrant cap dins, fa un mal passe per línia de fondo, aquí els del Ramon Llull van escopetejats, intentaven fer un 3 contra 2, ara entre el número 9 Baca, la 3 Baca, i Bradley que la roba, vaya passos ha fet que no li han pitat, fillet, que... Mare meva, bueno, espera't. Espera't, i ara li piten fora. Bueno. Sacarà de banda el número 6, Genís Cabero. Cabero amb la seva veu de tro de manet dobles, ara la rep el número 13... Uf,
6, la torna a tenir Cabero, que tira de 3, és esquerra, no la fa. Aquí la té Victorino per Pol Berger i intenta fer un desbloqueig i no acaba de sobrepassar-lo. Li piten falta amb atac a Victorino perquè... li piten falta amb atac perquè s'ha mogut els peus mentre feia el bloqueig. Sacarà Pepe i per Cabero. Cabero, que la passe cap dins per Planas, Reino Planas, intenta fer el ganxo, no li surt bé, Victorino que agafa el rebot, se li escapa la pilota, Joan Dís la que val a robar-la, ara la té aquí Cabero, bueno, sí, Cabero, que la tire, no li surt bé el fadeaway a mitges, aquí Joan que s'escapa una miqueta, no se n'acaba d'escapar per molt que voti, ara pel Berger que passa de camp, i és aquí... bueno, bota una mica pel perímetre, no acabem de trobar la solució. Ara aquí, Victorino. Bueno, Victorino... Victorino porta uns atacs que... no acabem de sortir les coses. Ara sembla que entrarà Raimon de Penyafort Ferrer Soler Vicenç Ros. Aquest és el nom del DNI, ho puc jurar. I bé, aquí veiem que porta el número 17. Amb les seves KD 7 personalitzades. Ara puja Cabero amb les KD Flytrap 5. No, KD Trey 5. Blanques, ara és Palomino. Palomino, el jugador de Targa, que intenta buscar un passe, el troba, se'n va molt cap al 45, que tenim aquí la jugada i no és. Si li escapa una mica... Bueno, se li escapa la pilota. Que toca els peus de Raimon i, per tant, tocarà saca de fons el Ramon Llull. Ara saca de fons a... Hòstia, mare de Déu, sí. Cabero ha fet un passe i em sembla que ha sigut Reino, que ha tingut com aproximadament 3 segons a sota l'aro per tirar. Se li ha escapat la pilota, ha tingut temps de que se li escapés la pilota, fer la sentadilla per agafar-la, aixecar-se i tirar. Una mica més i ja pot anar a sopar. Bueno, ara veiem que el Targa sortirà amb un 5... Bueno, amb 3 exteriors molt marcats i un interior com és Voladres que és molt... Bueno, és pràcticament un ala, és molt versàtil. Ara la té Pol Berger per Bradley que fa el mam amb Disla, no acaba de ser un mam sinó que és més un pick and roll, Disla que no se n'acaba de sortir per entrar, la treu fora per Raimon, de 3! Triple! Triple de Raimon! Ara la té aquí Pol Berger. Bueno, defensa Pol Berger. Palomino que espera poder-la passar i la passa, de fet, cap al número 11 que tira des de la bombit, del cap de la bombeta. Dins la que la puja i la treurà cap a fora per Raimon. Raimon que la treu per Bradley. Que intenta penetrar, la treu per Raimon, un altre tiro, i un altre! Bueno, 5 puntes de Raimon. Ja s'està creixent. A veure, ara aquí, Pol Berger, que defensa...
amb el que s'assembla al Gaudí. Ara el número 9 fa aquí un... Bueno, total, que acaba tirant i no, no li entra. No, no, jo, fora bromes, que amb aquests dos tiros de Raimon s'han ficat 7 amunt. Sí, sí. No, cony, 3. Ah, vale. Ara la d'equip Pol Verger, que fa un mam amb Disla. Ojo, ara dieu als comentaris si Raimon fa la tercera canasta seguida. A veure, volem sentir. I no serà el cas, Voladeres fa 2 punts. Sí, va ser aquest, no? Sí. Bueno, aquí veiem que van entrar els jugadors. Anava a fer un acudit sobre l'àrbit, és que si no tornarà a tocar la federació. A veure. Ara s'acara de fons el Ramon Llull, en concret el... és que a veure... El... separats el néixer, eh? La puja Cabero. Cabero, Cabero, efectivament. La té aquí ara Vaca, Vaca pel número 3, ara pel número 13 Palomino, Palomino que troba aquí a Cabero. Estan jugant molt espaiats, quasi que es podria comparar amb un equip de handball. No acabem de trobar un lloc des d'un atacar, el número 9, que no se l'acabarà... Bueno, sí que se l'acabarà. És de 3? No. No, no, no és de 3, no és de 3. Vale, vale. Bueno, hem vist una, un highlight, no?, del número 9. Aquí Vaca intenta entrar a Disla i vaya tapón, pobret. I, ojo, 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 ui, ui. Bueno, arribem al final de la primera meitat, 34-31. A veure com anirem.
Vinga, doncs, ara es reprendrà el partit. Falta el marcador aquí, no? Ah, vale, vale. Ara reprendrà el partit. Bueno, repassem una mica el marcador. 34 i 31. 34 pel Targa, 31 pel Club Bàsquet Ramon Llull. Els màxims anotadors són... pel Ramon Llull, Josep Font, número 11, amb 14 punts, i amb el cas del Targa és Pol Verger amb 19 punts, i destacar, bueno, l'actuació de Raimon en un moment bastant important. Raimon de Penyafort, Ferrer Celebro i Sant Ros aquí destacant. Vinga, perfecte. Vale. Ara Cesc, la passe a... Molt bé, ja s'ha tornat a bloquejar. A Cabero, el que s'ha bloquejat. Preciós. I ara és... Bueno, total, que se la tira el número 8 i no li entra. Ara agafa el rebot Malik per Pol Verger, que la puja. L'està defensant el número 11. Font fa el mama, dis-la que la treu fora per Aves, Aves de 3 i no li entra. Ara és Cabero el qui la puja amb la seva veu particular. Entra cap dins per l'esquerra i pues, no li ha sortit malament, però no li ha entrat. Ara li passa... A Bradley la pilota Pol Verger, Bradley que entra cap dins, li fan la falta en la piten, ara la treu per Malik amb un mal passe i li han fotut una hòstia a l'11, que s'ha quedat estès. Josep Font està estès al terra. Continuar, suposo. Sí, sí. El tòrax, no sé. Es donen la mà als dos onzes, Font i Bradley, i continuarà jugant. Ara és Cabero. Cabero, bueno, la pugem molt tranquil. Li fa algun canvi pel Vergés, aquest segueix constant al seu costat, i aquí la tirarà de 3, no, ha fet la finta. Jiménez, que la passa Palomino, que entra per l'esquerra, i... I a l'Aliup, que l'agafa Font i li entra. Ha fet gràcia la jugada perquè eren Pol Verger i Eloi Palomino, que un defensava l'altre. Bueno, els dos són amics. Ara Aves, que la passa per Disla. Disla per Bradley. Bradley, que fa un step back. Bueno, i li entra, sí. Bueno. Americanades. Ara està aquí Cabero. Cabero, que si li escapa una mica la pilota, Pol Verger que volia aprofitar aquella situació per prendre-la. Ara té Disla, que no es menja el bloqueig, i Font, que intenta entrar, Disla l'agafa. Encara l'està agafant, no el deixa, ara ja sí que el deixa. Bueno. Serà falta de Joan Disla. I tiraran... No. S'acabarà de banda Cabero. Cabero, que... S'agrada de banda, el Ramon Llull té un fons bastant senzill. És com una... No arriba a ser ni una caixa, només hi ha un bloqueig. Ara és Cabero, que rep el bloqueig de Palomino, no, intenta fer un pick and pop. No acaba de sortir, la troba fora per Jiménez. Jiménez, que tira de 3, no surt bé. Es queda el rebot. Pues això. Pepe, que està entrant per l'esquerra, es pare, tira, dins. I aquí intentaran fer el 2 contra 2, ojo! No acaba de sortir la jugada com volien. Tot i això, serà dos tirs lliures per Malik, aquí... que intentava entrar. Moltes faltes, però molt respecte en aquest partit, eh?
antiesportiva, vale, clar, perquè hem parat el contraatac. Bueno, veiem aquí Granell que proteste, no? Bueno, González, perdó, González que proteste. Amb l'àrbit de la Legió Romana. Després, bueno, ara tirarà el segon tir lliure Malik. Uf. També li entra aquest. I sacarà de banda a Disla Bradley. I aquí Pol Verge, bueno, Malik que la tira cap amunt i dos punts de l'ala pivot francès parisenc. Pepe, que està defensat aquí per Bradley, la juga en Palomino, que està al perímetre central. Ara, ui, se li escapa aquí a Pepe, aquesta vegada no tindrà sort en recuperar la pilota. Bradley, que l'ha agafat al terra i... doncs serà pilota voltarga. Bons minuts aquests, fent assistències, estant agressiu amb defensa, robant la pilota. De què has dit? Caden. Ah, Caden. No es diu Ryan. Segon nom, Ryan Bradley. Ah, hòstia. Vale. Bueno. Aquí veiem a Disla, que la va pujant a poc a poc. Fa el mà amb Pol Verger, que aprofita. Intenta fer el pick and roll, en Malik no acaba de sortir, s'acaben espavilant. Ai, llàstima, ha fet aquí un airball. I Pepe per... Pepe. Pepe la té, Cabero el 45 esquerra, ara un mur, bloqueig, ara. I Palomino que se li escapa, la treu fora per Jiménez, fa un passe una mica estrambòtic, que se li acaba escapant, ojo Malik que farà un mate. No. Aquí està Disla que fa l'entrada. Fa una mica l'slide pel terra i ara temps mort. Bueno, ara veiem que s'acara de fons el número 19 per Cabero que fa molta estona que no abandona la pista i està aquí intentant treure's la polvers de sobre una mica, però bueno, tampoc hi ha massa a fer. Aquí Pepe que intenta fer el pick and roll amb el 24 al canto del tablero i aquí la puja Disla. S'espera una mica que s'organitza una mica el joc, no aprofita el deixó... Ai, hòstia, veia tapon. S'ha menjat. I ara és aquí... Cabero que cau, no estava controlant aquell angle de passe d'Isla. Bueno, i aquí... Jiménez per Palomino per el número 11, Pepe, de 2, i li entra. Ojo el Pepe, ojo el Pepe. Que igual et munta un bar, que igual et fot 25 punts. Ara la té aquí Pol Verger, al perímetre central, una mica més allunyat, la passa d'Isla, s'organitza una mica la jugada, Bradley que intenta una mica jugar així al poste mig, i Palomino,
que li entri cap dins. Ojo, tècnica aquí. A Pepe, crec. El número 11 és el Pepe, no? Sí, el Pepe. L'altre és el Pepe. Crec. És... crec. Bueno. Ara entrarà Martí Rivera, l'altre jugador, l'altre integrant del 2005 d'aquest equip. Veurem si fa, si ho fa tan bé com l'altre que ha entrat. Al final. Aquí? Que era el rebot. Bueno, el 24 s'ha encantat una mica aquí. No s'ha entrat que era una tècnica. Aquí el González. Ara Malik, que demana que li vingui algú, li ve Pol Berger. Pol Berger que la passa a Malik. Malik que la puja, si li escapa una miqueta, però la recupera fàcilment per Bradley. Martí que talla per fons, li dona espai a Bradley, se li escapa Bradley. Ara la té aquí Cabero, li foten una hòstia a Cabero i per tant serà falta. 42-39, guanya el Targa de 3 puntets només, entre victorina per Bradley. Bueno. Molts pocs punts, no, amb aquesta segona part? Sí, pocs punts i molta defensa. Bradley, de fet, fins ara, fins a mig tercer quart, ha ofert una defensa molt, molt forta, no? Al final ja se n'ha cansat, però bé. És una d'aquestes causes de que s'hagin fet tants pocs punts. Ara ha fet un triple el Ramon Llull, en concret Pepe, se l'escapa una mica a Malik. Ara, Malik! Per Victorino, com? Però és el de darrere la porta? Bueno, la té aquí Cabero que la puja. Hi ha coses més importants que el partit, no? Sí. Bon, hi ha altres partits a jugar més aviat. Ara aquí la té Palomino, Mama amb Pepe, no, amb Jiménez. Cabero per Pepe, que rep el bloqueig de González. No li surt bé, Victorino al rebot, que l'agafa amb molta energia. I llavors, Voladeres, que passa de mig camp, la passa pel Verger. Ara pel Verger, que s'espera que s'organitzi el Targa a la jugada. Van dues persones al bloqueig. I acaba sent un pick and roll. Victorino, que no tirarà de 3, entre cap dins. Se li escapa una mica la pilota, la treu fora per Martí. Martí, que no tirarà de 3, tira de 3. I no li entra, però tampoc contaria. 45-42, dos faltes a favor del Targa. I, o sigui, dos faltes del Targa i una del Ramon Llull. No, no és el que pensava. Però les dues quedades són 2004 i 2003. Així que si ho estigués fent seria una mica il·legal, eh? Ara aquí... el número 9 que tira un triple, no li surt bé, i el rebot se l'acaba quedant al Ramon Llull. Teníem 3, era un 3 contra el rebot, se l'acaba quedant al Ramon Llull. Aquí, bueno, ja sabem que el rebot falta una mica en aquest partit. Ara Malik que li va ser Voladeres que entra cap dins, i no li entra ara aquesta llàstima. Hauria estat bonica perquè és d'aquestes que impacta a l'aire el jugador. Ara aquí veiem a Cesc, que el DNI fica al verd. I la treu fora, la té Pepe, per González, que entra cap dins. Victorino que li clava els colzes, i ara sí que és falta de Victorino. Uf. Ara és algun zoom o algo, no? La té aquí el número 9. Ah, no sé com es diu aquest xaval. Pepe que aprofita el bloqueig del número 7. I Pol Verger que la roba. Vinga, Pol Verger aprofita el bloqueig de
no aprofita cap bloqueig. Malik, que es pare, tire! No li surt bé, però hagués sigut bonica. Ara és qui la puja, és el número 9, que no sé encara com es diu. Vaca. Vaca per el número 24, la treu fora per Pepe per l'esquerra i... Victorino diu que per aquí ni de conya. Buf. Ara és González, que intenta entrar cap dins, com, tant sí com no, però es troba amb l'armari del Disla i no pot. Ara és Jiménez, que fa un tiro una mica arriscat. I sacarà de banda Martí... No, Malik. Malik, que ha guanyat cos, des que està aquí. Ha guanyat una mica de... de tren superior. Ara està pujant... Disla troba a Pol Berger al 45 dret, intenten fer soroll els del Ramon Llull, no els serveix de gaire cosa. Voladeres al rebot, la treu per Berger que la treu per Malik de dos i no li surt bé. Voladeres al rebot amb els seus braços de Kevin Durant i ara és aquí Jiménez, que l'està pujant, busca un passe, quasi tira, no. Ara és el número 7, que s'està pensant una mica, acaba postejant sobre Vergés, tres persones defensant el mateix noi, i acaba amb falta... amb tot falta de... Tot i que el resultat no s'està movent, de Disla, el partit està donant la sensació que l'està guanyant el Ramon Llull, no? Està portant més bones sensacions que el Targa. Si és que estem una mica com el primer quart. El Targa té certament atacs efectius, ara menys que el primer quart, si fem aquesta comparació, ara menys que el primer quart, però sí que és veritat que el Ramon Llull juga més organitzat, no té cap pressa i tal, i el Targa sí que va una mica més sense cap, més esbalotat. Però al final els atacs que fa són efectius i bé, doncs tampoc li pots atreure molta cosa. Ara ha fet el primer tir lliure el número 7, Silva. Silva, que fa els dos. Destacar que si el quart anterior era el Ramon Llull el que feia moltes faltes, ara és el Targa, que porta 5 faltes, i el Ramon Llull una només. Ara és aquí Disla, que busca un espai per entrar, no se n'acaba de sortir, busca un passe molt arriscat perquè hi havia molta gent pel mig, en tot cas l'hagués hagut de buscar per sota, més aviat pel terra, però al final quan hi ha tantes cames i tantes mans és molt difícil. Ara s'acabarà de fons i la pujarà el que sembla el rookie Guillem Pérez, que encara no havia jugat. La té aquí Joel. José. Quasi la roba Martí. Ha intervingut aquí el jugador que... va fer 15 anys el mes passat. Ara és Castell el que li passa a José. José que fa la finta de mà a mà. Fa dos fintes, s'acaba tirant una carambola. Disla que agafa el rebot. I ara és qui la... bueno, passa de mig camp, Disla. Busquem algú, no acaba de trobar. Trobem Martí de 3! Triple! De Martí, que dona una mica d'oxigen al Targa, que ja s'està quedant sense aire. Últim atac del Ramon Llull, fa pinta que acabaran tot el temps que tenen. 8, 7, 6 segons, que els hi queden 5. Tiraran de triple? Doncs potser no, potser sí, sí que tirarà de triple. I no ha arribat a res més. 48-44, guanya el Targa.
Va. Ara serà Castel el que sacarà de banda. Porta el número 12 a la samarreta i tatuat a l'hora d'esquerra. Tindrà algun significat. Ara és... li passa al rookie. No sé com es diu. El senyor. Guillem Pérez, que cabe pel terra i amb Malik a sobre intentant agafar-li la pilota. Acabem amb lluita i se la queda el Darga. Se la quedarà el Targa. Malik, que li passi a Disla amb Ferran Pérez, que fa la falteta aquesta. Guillem Pérez, que fa la falteta aquesta una mica innecessària. Guillem Pérez, que porta les Dame Set, però d'un color una mica... bueno... boira. Ara és aquí... Joan Disla, que li fa una mica el lío a Pérez, i Martí, que la treu per Aves. Molt bon passe de Martí, l'extrapat aquest ha sigut maco. Disla que entra cap dins, la treu fora per Martí, de 3! Triple! Triple de Martí, bueno. Dos triples, ja, de Martí. Ojo com estan avui els del 2005, Sí, la veritat. Puja bona cantera, ara la té aquí número 9. Li ha robat Bradley, la Dislaski ara penetra cap dins. Aves per Bradley, que, bueno, aquí discutiríem si eren passos o no, perquè no tinc gaire clar. Però bé, en tot cas, ha sigut falta a favor del Targa sobre Bradley. Bradley per Martí. Falta en atac, Guillem Pérez ha acabat al terra. Es prepara un canvi i Victorino entrarà, em sembla que per Malik Gueye. Ara és... el xaval aquest no sé com es diu mai. Bueno, estan fent buits de handball, 8 russos. I un 3-1 del número 12, Roger Castell. Castell, vaques, el número 9. Es produirà un canvi, el número 33, Guillem Ferrer, o Guillem, bueno... expulsat per 5 faltes. El qui? No ho sé, però acabem d'entrar a la cinquena falta. Home. Era Malik, no? En tot cas... uepa, o sigui, el xaval aquell no serà perquè juga poc. No. A veure... hòstia, ens estan matant el rebot ofensiu, sí, eh? Sí, el rebot és... i ara sense Malik... és la cinquena de Malik o no? Cinquena de Malik, efectivament. I entra Victorino, que va molt relaxat de faltes, només en porta 4. Com l'expulsin, ho passarem bé amb el rebot ofensiu, eh? Sí. Llavors suposo que ficarem a voladeres de pivot. Perquè si no, l'altra opció és el Raymond. Ara... és Malik... Malik. Victorino, que sacarà de fons. El Targa segueix mantenint aquesta distància de 4 punts. Una mica com podem. I ara, sense Malik, i si Victorino fa una falta més... si ja ens maten el rebot, si Victorino desapareix de la pista ja, bueno, se'ns complica una miqueta més. La banqueta del Ramon Llull, queixant-se de que falta un punt. I tècnica. Tècnica, però què hem veït del camp o com? Bueno, una mica de... bueno, això sempre podem veure a repetició, no? Invasió de campo. Final 51, això. Més endavant. No massa més, però bastant després d'aquesta acció.
No l'han comptat, eh? A veure, en part... Bueno. Calla, que li has sumat el targa. T'hi havien sumat el targa, mira. No, no, però sí, està... No, no. Sí. Per instants hem arribat a la glòria. No, no. En fin, Serafín. Pobre porta, tio. Quants espectadors ara? Han arreglat la situació a la taula, tot i que bueno, hi ha hagut un jugador del Ramon Llull que ha entrat a la pista quan no podia, o sigui que ha invadit el camp, li han pitat tècnica. No, no, em sembla que la tècnica ha sigut per protestar. Bueno, doncs la tècnica ha sigut per protestar. Tirarà el tir lliure d'Isla. Pel què? La tècnica està a la pista, ja. Ha fet falta, sí, ha dit sí. Algo, ha marxat i ha sigut pum, tot. Un poc a les cares del tap. Bueno, ara ja no. Ojo, després vaya partidazo, no? Sí, com és. Sumin a nosaltres ara. Fa el tir lliure d'Isla. De moment no estan sumant el punt, no estan sumant el punt. Ara sí que sumen el punt. No cal que sigui instantani com a la NBA, però bueno. Com va dir aquell savi de la PM, poneu-vos a treballar d'una vez, hombre. Ara la saca de fons Joan d'Isla. O com va dir el famós Josep Pedrerol, becarios no. Ara la té aquí Joan d'Isla. Joan d'Isla que tira de 3! No li surt. Ara la puja... Federació, això ho diem de broma, de conya. Sí, sí. No intervingueu els nostres directes que són vistos per molta gent. Sí, no, la veritat. Tenim constància que a la gent li agraden els directes, però no ens estanqueu. És, al final s'ha d'entendre l'humor. S'ha d'entendre l'humor i passo d'una altra reunió perquè la federació truca el Santi Verger, no, no és una cosa que volem. Ara la puja aquí Cabec o Baquec o no sé Clavero, com es diu. Clavero, no? No, Clavero no, Vaquero, no. Clavero, em sembla. Caber, bueno. Sí, Genís Clavero. Té, vale. Què està passant? Cabero, Cabero. Ara, la té aquí Victorino, Victorino per Disla, Disla per Bradley, doncs no la passa, la puja ell tranquil·let i... Bueno, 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 una mica més i se l'emporta entre cap dins! I vaja, vaja canasta amb rectificat a l'aire de Disla. Coast to coast, fa el símbol de que el defensor és molt baixet. Bueno, personalitat. Entre cap dins, seu pres personal, vaya tapón li fot d'Isla i li piten fora, mare meva. Mare meva. Bé, en fi. Ara la té aquí... Cabero, Cabero, per el 12 de 3, de 3 i, bueno. Un triple que els col·loque a 2 punts del targa. I aquest, ara, això és un missatge per tots els que esteu veient la retransmissió en directe. Sisplau, compartiu l'enllaç. Sembla un partit que estarà molt interessant al final, molt ajustat. Així que compartiu. També doneu a like. Oh.
Ara és Martí, de dues! Aquests dos crios aquí no estan tocant la pol, eh? Ara no te l'han mogut, no, o què? Ai, xicos. I ara és Cabero, Cabero que busca un passe. Ara, cuidado, que tapes la posició. Ja està, ja està. Bueno, això d'estar, està... Te comento. Ara és Disla, Disla que a poc va progressant. Té 13 segons per atacar, bote, bote i bote. I Bradley de 3, no li entra, rebot per Victorino, no. No, no, no és per Victorino, no. Cabero, Cabero que la puja, tranquilitos. Entra per l'esquerra i... Joan, que literalment li agafa de la mà. I Bradley... Bradley, que ha intentat fer... Ha intentat fer, bueno, la de la ballarina, no?, una mica. Per l'esquena i amb les càmeres així una mica obertetes. Bueno, no li ha sortit bé, però serà falta i tirarà dos tirs lliures, ni tan mal. Lo faré, posaré cinta, eh? Aquí todo. I dins el primer tir. Calla que l'han mogut. No, no, estan al davant. Estos dos al campus, nen, realment d'una manera. Jo hi vaig ser al campus, però només una setmana. Qui són aquests? El nen no hi era, però el nen era al campus de fa dos anys, darrere del món. Aquesta, si no hi és el nen, no l'hauria, però si hi és... Tira de tres al Ramon Llull, i no el surt bé, rebot pel 24, ara la té aquí before, no, bueno, va for. A veure, al Bradley se li escapa un rebot que era claríssim, i li fan dos punts al targa. Carències, carències, moltes carències. 57-54. Només mantenim els números. Només mantenim la distància. Ara és Cabero, Cabero que surt disparat com una bala. Número 12 de 3 i no li surt bé el rebot. El rebot Martí, ara Victorino. I ara... Bafour. Està aquí... M'agrada molt el número 7, si tireu 5 segons enrere, Silva fa els bloquejos d'esquena a vegades. És una característica singular d'en ell. Estan tocant, tio. Pol Verge que la puja, demana un bloqueig a Victorino. Intenten fer un pick and roll, Martí que la parten una mica. I és fora de... fora del Ramon Llull. Bueno, falten 4 minuts perquè s'acabi el partit. El Targa que només manté la distància, de fet, inclús li han retallat un puntet ara amb l'últim triple de Castell, s'ha retallat un punt. Anem una mica justets. El Targa encara no ha demanat cap temps mort aquesta meitat. I el Ramon Llull només n'ha demanat un. El Ramon Llull està en bonus, és una cosa a destacar, que és un gran avantatge pel Targa. I se li acaba la possessió a Bradley, que està postejant... Ai, postejant... Pivot, amb el peu de pivot constantment, pim-pam, pim-pam. Bueno, què hi farem, no? Pol Verge, que... Li cau la pilota a sobre i ara és el qui la puja. Buah, el que li ha fet, pobret. Ara li passa a Bradley, que feia una pinta que es parava i tirava que flipes. Entra per l'esquerra Pol Verge i... Seran dos tirs lliures, li han fet mal. Li han fet mal a l'ombro. No, a la costella. Bueno. Si no és una fractura, rai.
I si pots respirar bé, encara millor. Ara tirarà el primer tir lliure pel Verger. Dins. Molt fàcil. Ara tirarà el segon. També dins. Easy money, 59-54. Pol Verger amb aquests dos puntets. El Targa agafa una mica d'oxigen. Ara és aquí a Castel, que fa el pick and roll per Jiménez, que entre cap dins i dos puntets. Se li ha complicat aquí al Targa, perquè ha saltat Victorino amb la finta. I bueno, en fi. S'acara de fons d'Isla a 3 minuts perquè s'acabi el partit. El Targa, que només porta dues faltes. En canvi, el Ramon Llull va amb bonus. A veure, sisplau, que no em facin cridar. Ara està Victorino postejant. La treu per Bradley, se li escapa de lo fort que anava el passe. I Cesc, que la treu... Bueno, total, que tira de 3 al Ramon Llull. No li surt bé. I Victorino, que ara sí que agafa el rebot, li passa a Pol Verger. Pol Verger, que demana 5. I Voladeres, el 45 a esquerra, per Victorino, que posteja, es gira i intenta treure-la per Brian, em sortia. Braden, ara la puja... Cesc? No. Què coi, Cesc? Aquest xaval es diu... Cesc, sí que es diu Cesc. Ara Cesc, que la treu per el número 24, González, que fa una canasta molt fàcil, la seta canasta, que permet al Ramon Llull col·locar-se només a un punt. Victorino, per favor! Vale. És que està claríssim el passe, menys mal que l'hem vist. Tard, però va bé. Sí. És una tarda que no em pot. Ara aquí Castel, que no es tirarà el triple, sembla. Sí que se'l tira, senyors. I com se'l tira, li va dins. 61-61, s'ha empatat el partit. Vaya hòstia. S'ha menjat Cesc a Voladeres. Dis-la, que se li passa pel cap passat. Tira, 3! Li torna el triple, Disla, el Ramon Llull. I això que Disla no és un jugador que normalment tiri molts triples, però bé. I ara Cesc, que ha entrat i ha rebut una barrada. Tirarà el primer tir lliure Cesc. Dins.
I ara Cesc, que tirarà el segon tir lliure, va. Dins també. Canvi, ara, canvi. 64, 64. No, 64, 63. Ara Pol Verge, que la puja tranquil·lament, a un minut perquè s'acabi el partit. Veiem que el Ramon Llull anima com si fossin cadets. Ara Disla, que la treu per Pol Verge, té 3! Triple, triple, triple! Triple de Pol Verge! Esteja les venes. Partit repartit, eh? Partit repartit. Pol Verge fa alguna ganesta d'aquestes de gel les venes. Ara està aquí Castel, que si l'escapa una mica la pilota per Cesc, que defensat per Volader, ai, per Pol Verge, intenta fer este back, no, no acaba sortint bé. Volader és que, mare de Déu, el puto rebot defensiu, que ens acaben fent dos punts. Tota l'estona ens estem confiant al rebot i, bueno, ens l'acaben agafant ells. Bueno, ara reprendrà el partit, 67 a 62, el Targa guanya de dos puntets. Recordem que el Ramon Llull està obligat a no fer faltes, perquè llavors regalarà tirs lliures, perquè està en bonus. Bàsicament el Targa guanya de dos, i saquen ells. Saquem nosaltres, o sigui que... bé, tocarà gastar temps. Disla per Victorino, poc a poc, Disla, que la manté la posició de base fantasma, que ara entre, no entre, la finta, entre per la dreta, no li surt bé, s'ha fet una bona garrotada, però bueno, segueix corrent Disla, Verge que defensa a Cesc, i bueno, també li fan una mica la traveta pel Verge, bueno, anem fent, sense voler, òbviament. I ui, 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 el tapur que se n'ha menjat. Deflection de Verge. Vamos, vaya, com on s'ha marcat. I espera't que igual la fas. 3 segons per acabar el partit. 67-65, posició a favor del Targa. Tot favorable al Targa. Però no diguem blat fins que no estigui el sac i ben lligat, perquè a fe de Déu, si l'agafen i tiren de mig camp, contra de 3, igual hauran guanyat ells. O sigui que...
Me romperan el cor. Vale. Ok. Surt un 5 pràcticament titular, si no fos perquè Malik està amb 5 faltes i per tant ha entrat Voladeres, jugador de característiques similars, excepte per pes, segurament. Bueno, de fet és massa, no és pes. Ara Pol Berger i Victorino. Victorino que la manté, li fan la falta. Li han fet una falta mentre feia el torbellino. I, bueno, tirarà dos tirs lliures Victorino. No sé si ho han fet expressament, però el que tirarà els tirs lliures és Victorino, que és el pivot i normalment són els que pitjor tiren els tirs lliures. I no li surt bé el primer tir lliure. És això de que les tiri el pivot és la típica cosa que fan a, bueno, a les lligues altes. No, perquè no puguin demanar temps mort i... Que burro. Ai, senyor. Demana temps mort. No, ara, clar, bueno. Victorino volia tirar a fallar per no donar la possibilitat al Ramon Llull de demanar temps mort, però evidentment havia de tocar-ho. No l'ha tocat, llavors Ramon Llull pot demanar temps mort i atacar del camp d'atac. Bé, queda un segon de joc. Bueno, podem fer falta al Tàrrega. Sacarà... Sí, pots fer falta al Tàrrega, sí, sí, sí. Bé, així encara... El panorama el tenim bastant a favor. Sí, el Tàrrega pot fer falta al final, com que hem aguantat amb dos faltes molta part del del quart-quart, doncs pues ara ens podem permetre fer una falta al final, no? Aquí veiem a Cesc amb... en primer pla, no? Bueno. El que fa la dupla amb el Randall és el de l'esquerra, no? El de la seva esquerra. Jo li feia un primer plan al Cesc, eh? Jo li feia un primer plan al Cesc. Treu, treu ara, treu ara. Ara Castel, Castel que tira de 3, sí, home. Ojo, que Victorino s'ha penjat de la xarxa i encara ens la liaran aquí. El Roc, l'hem anat a la fora pilota. Ojo. Anem a veure repetició. Ui, ui. Tiembla. A veure qui l'ha tocat, a veure qui l'ha tocat, a veure qui l'ha tocat. I, ui, tiembla, tiembla. Efectivament, han sigut ells, per tant, sí, sí, està... Està ben fet, 66-65, guanya el Tàrrega a casa, sumant la tercera victòria de la temporada. Fa por, no? Dir-li que vingui per una entrevista a l'entrenador de la Trinita. Si vols que vingui, jo li va.
Fem el Miquel i ja està. Vale. Eva, Eva, no lo quites. Acá hay de la pic. El gato es un poco de la pica.